La Granja de la Costera celebra els 400 anys de la seva Carta Pobla i per això mateix ahir el poble es va engalanar per a l'ocasió, es va celebrar una missa i es va recrear com vivien els pobles de la Granja fa 400 anys. Übers Heidenmoor allein, da hört ich zwei Raben kreischen und schreien. Der eine rief dem anderen zu, wo machen wir Mittag? Un 6 de juliol de 1611 es signava la Carta Pobla de la Granja de la Costera. Ahir, dia del quart centenari de l'esdeveniment, els també 400 descendents d'aquells primers habitants fundadors del poble celebraren el dia gran amb gran quantitat d'actes, tots ells emotius. Es comença en l'església amb la projecció d'un audiovisual de fotografies antigues de bodes, batejos, comunions i confirmacions al poble. Més de 1.500 fotografies que han sigut cedides per tots els veïns. A continuació es va celebrar un concert musical durant el qual s'estrena l'obra Al Patrón per a quartet de clarinets. Una missa en homenatge a tots els difunts del poble durant aquests 400 anys que incloïa càntics en llatí, finalitzaren els actes dins del temple on no faltaren els Beatles en honor al sant patró, Francesc d'Assís. El poble es va volcar totalment en aquest aniversari de fundació. Carrers engalanats i portals decorats amb ferramentes lleines antigues homenatjaven als seus primers habitants. La granja fou en principi una casa de labor i cap al segle XV comptava amb diferents edificacions, sent denominada Granja de Ferrer, per tenir el seu propietari aquest cognom. Formava part de la contribució general de Xàtiva, inclosa al quarter de la Costera de Ranes. Amb l'expulsió dels moriscos va quedar pràcticament desallotjada i se li va atorgar carta de repoblació en 1611. Els actes continuaren amb una cercavila amb la col·laboració de la Societat Musical Santa Cecília de la Granja. A continuació, la festa medieval va adquirir tot el protagonisme. Avui, dia 6 de juliol de 2011, es conviden veïns i veïnes del poble a la rememoració de l'acte fundacional que fa 400 anys donava origen al nostre poble. En nom de Nanna Ferrer d'Esput i de Ferrer, com a senyora i dominadora del lloc de la granja, abans anomenat Mejorada, s'organitzava la comunitat de veïns que avui som i es formaven les primeres institucions municipals precedides per Alonso García, Justícia i dos jurats, Vicent Gerau i Lluís Polop. En representació seua, l'Ajuntament i els regidors que avui tenen l'honor de formar el consistori municipal, iniciem amb este pregó els actes de commemoració que es realitzaran al llarg del 2011 amb diferents actes institucionals, culturals i festius. L'alcalde Carlos Calabuig Garrido. Pregó, vestits de l'època i un cavall caracteritzat va submergir al poble en l'època feudal. El dia d'ahir fou l'epicentre de la commemoració, però els actes continuen. Avui, 6 de juliol de 2011, un dia gran per al nostre poble. Evidentment commemorem el 400 aniversari de la fundació del nostre poble mediant la Carta Pobla, el qual va ser un document oficial firmat per aquell entonces per gent il·lustre i per importants del nostre municipi i sobretot també per el notari de Xàtiva. Lògicament, com no podia ser d'altra manera, l'Ajuntament ha estat al costat d'estos actes i avui precisament el dia, encara que és un dimecres, la església està desbordada de gent, al igual que la resta dels carrers, ja que ha tingut lloc una sèrie d'actes a nivell de la església, com ha sigut
hagut unes diapositives, unes fotos relacionades en el nostre municipi al llarg d'estos anys i sobretot també en acabar ha tingut una missa per tots els difunts del nostre poble de tots estos anys i una vegada acabat el mateix hi ha hagut un pregó en el qual dona inici també de manera oficial a tots estos actes que tinguem programat al llarg del 2011 per a commemorar la Carta Pobla. A partir d'ahir també s'ha soltat 400 bufes que commemoren tots aquests anys que com dia són 400 i divendres també tinguem un acte, la projecció d'un audiovisual també sobre el nostre municipi emmarcat també lògicament dins dels aniversaris dels 400 anys. El divendres s'ha organitzat un sopar de jubilats. També s'estan preparant dinars medievals i exposicions pictòriques. I és que tot és poc per a festejar al màxim la fundació.